Hola a totes i a tots, soc Rafa Navalón i aprofitant la Capital Cultural Valenciana 2022 hem preparat per al pròxim 11 de desembre en l'Església Sant Pere Apòstol de l'Home Malferit una col·lecció de peces que perteneixen al famós ofertori El Messies de Händel. Tindrem la participació de la Corel Llorenç Barber de l'Home Malferit, el Cor Ària d'Ontinyent i les formacions d'orquestra musicals, l'Orquestra Súbitus de l'Home Malferit i l'Orquestra de l'Agrupació d'Ontinyent. Hola, sóc Aurora Sánchez, la directora de l'Orquestra Simfònica Súbitus i des de l'orquestra volíem convidar-vos a tots a vindre a este concert que celebrarà el dia 11 de desembre per a poder escoltar el Messies de Händel. És una oportunitat única que no vos podeu perdre.